Col·lectius en xarxa. Diversitat i visibilitat en format podcast. Benvinguts a un nou episodi del Col·lectius en xarxa. Lluís, com estàs? Què tal, Manel? Bé, un tema que estàvem justament abans de començar aquest episodi estàvem parlant ja, no? Ara compartim algunes reflexions també amb els nostres oients, la gent que ens està escoltant o veient des de casa. Exacte. Perquè avui volem parlar sobre socialitzar en català. Ho fas, Lluís? Socialitzes en català tant com t'agradaria? Clar, tant com m'agradaria seria la qüestió, no? Normalment sí. Val. Em passa que quan baixo a Barcelona menys. D'acord. Ja ho explicarem potser, no? Però m'ha passat que per exemple, els anys t'explicava, no? Que els anys que vaig viure a Barcelona, el grup d'amics que es van anar formant, doncs això, un era de Màlaga, l'altre de Jaén, l'altre de Múrcia, no sé què, no sé quantos, i amb els amics que portàvem temps coneixent-nos, sí. Amb aquests parlàvem en català, però quan giràvem quan giràvem el cap, a cop i volta, doncs canviàvem. Molt bé. Avui, de fet, parlarem en diferents espais, no? Per exemple, a la feina, amb els amics, al carrer, a les xarxes socials, que t'explicava jo com la meva lluita, una cosa curiosíssima, que hi ha gent que parla en català el dia a dia i després per xarxes socials parla en castellà. Una cosa que no ho sé per què, per la referència, i inclús li he acabat trobant, crec, una explicació, Lluís, i és perquè a vegades amb aquesta gent comparteixo, per exemple, si pensant memes o publicacions que estan en castellà, i això em porta a fer el comentari afegit en castellà, que és una cosa que es podria canviar tranquil·lament, no? I també, lògicament, si veiem espectacles, teatre, cinema en català, si escollim el català, i també per veure sèries de televisió, pel·lícules, lectures. Doncs avui en volem parlar, i de fet, d'aquí uns instants saludarem a la Jessica Pulla. Ella és activista drac i activista pel català, que ha treballat per normalitzar també l'ús de la llengua en tots els àmbits aquests que ara explicàvem, i també volem veure una mica si té futur també el nostre idioma, la nostra llengua. Creiem que sí, però què hem de fer per mantenir-lo viu, sobretot? Això és importantíssim. Per tant, som-hi, anem per feina? Doncs va, avui al Col·lectius en xarxa, socialitzar en català. Comença el Col·lectius en xarxa amb Lluís Rodríguez Lago i Manel Ferrer. I per què parlem avui de tot això, Lluís? Doncs perquè socialitzar en català cada cop és un repte més important i alhora una reivindicació. Les últimes dades mostren que l'ús social de la llengua recula, especialment entre les generacions més joves. Això és el que fa una mica més de pena. Clar, totalment. De fet, un 28% dels joves d'entre 15 i 29 anys, que ja ens hem quedat una mica fora, Lluís, a tot plegat, ja passa, doncs s'identifiquen amb el català com a llengua pròpia, i prop d'un 31% el tenen com a llengua inicial, la que van aprendre, doncs, per exemple, a casa. En el conjunt de la població, el català ha passat de ser la llengua habitual del 36% dels catalans al 2018 a un 32% al 2023, xifres més actuals. Aquesta davallada també es nota en la manera que socialitzem, per exemple, i consumim cultura. Segons l'enquesta de participació cultural, només la ràdio i els espectadors escènics mantenen una presència majoritària del català, i en la resta d'àmbits que comentàvem al principi, la televisió, el cinema, la música o els llibres, doncs el castellà continua sent la llengua predominant. Alhora, gairebé un 40% dels catalans creu que el català és una llengua amenaçada, i Sembla poc. Sembla poc, Sembla poc, un 40%. I un de cada 3 catalanoparlants afirma que no pot fer-la servir amb normalitat en tots els àmbits de la seva vida diària, com a la feina, els comerços o fins i tot també en el seu grup d'amics que ara comentàvem. I si mirem el món digital, la tendència també és preocupant. A Barcelona, l'ús del català a les xarxes socials ha caigut del 31 al 24% en només 4 anys, i cada cop són menys les converses en català a les plataformes de missatgeria o a les comunitats virtuals. Xifres que van cap a la baixa, i hem de veure també com les podem fer pujar. A veure quines són una mica les causes també. Doncs anem a saludar el nostre convidat. Col·lectius en xarxa, el programa queer de la xarxa que vol fer-te reflexionar sobre tot allò que algun cop t'has preguntat. I la pregunta que ens estem fent des del principi, amb aquest panorama, val la pena preguntar-nos com podem mantenir viu el català en els espais on convivim, i avui hem convidat a la Jessica Pulla, que ja podem saludar. Bon dia, com estàs? O bona tarda, hola, bon vespre. Què tal? Hola, què tal, com esteu? Gràcies per acompanyar-nos. De fet, et coneixem per moltíssimes coses, artista de drac i activista també pel català. De fet, s'ha reconegut també, per exemple, amb el Premi a la Innovació dels Premis Martí Gasull
Rull i Roig també doncs, que reconeix aquesta tasca per promoure el català dins del col·lectiu LGTBI i també dins del món de l'entreteniment. Et fem la primera pregunta. El català, la nostra llengua, està visquent el seu millor moment? N'ha tingut de millors o a poc aquestes xifres que ara dèiem van quedant enrere i torna a estar cap amunt? Home, jo crec que totes les dades i xifres que estan sortint ara ens corroboren que la situació està complicada. No? Vull dir, al final és això, no? No podem parlar pràcticament en català a tot arreu, tenim dificultats, tampoc es dona accés a que la gent de fora pugui aprendre la llengua dins d'uns horaris i unes condicions que potser no es poden permetre. Llavors, a veure, sí que és veritat que hi ha com tot un auge creatiu i artístic molt xulo que estan com defensant molt Catalunya i el català i la nostra cultura i tot, però també després veus aquestes dades i hi ha com... Bueno, és com una cosa com estranya, no? Perquè per una part dius que guai, surt molta gent que fa coses, però per l'altra veiem després totes les enquestes. Clar. I totes aquestes dades que acabeu de mencionar. Llavors, és que no t'ho sabria dir, perquè sento que sí, que hi ha com una consciència de la gent molt, molt forta i molt important, però alhora segueix perillant. De fet, per fer una mica de context, explica'ns com vas començar també en el món drac i quan vas decidir incorporar-hi el català com a llengua principal. No sé si això ho tenies del tot clar en el moment de construir tot el relat. Deies, ha de ser en català, doncs això, per contribuir també per posar el granet de sorra també en tot el que explicàvem al principi, o t'hi vas anar trobant? A veure, jo vaig començar a fer contingut en català i a ser travesti en català perquè bàsicament és la meva llengua. O sigui, jo ho feia des de l'acte més genuí del món, que és jo sempre he parlat en català, sempre m'he relacionat en català, tot ho he fet en català, m'he format en català. Llavors no concebia la idea de, sobretot, els moments d'interactuar amb el públic, de parlar en català. I encara menys si, jo què sé, si actuo a l'estat espanyol, doncs d'acord, m'ho hauré de plantejar potser, però si estic actuant a municipis de Catalunya o a Barcelona, perquè me n'he d'anar no sé, perquè m'he de posar a parlar en català, no? Llavors, en castellà, perdó. Llavors, per mi era algo genuí de dir, ni que sigui la part d'interacció amb el públic, jo parlaré en aquesta llengua, però perquè és com jo em sento més còmode i des d'on ho he fet tot i des d'on creu. I va ser més la gent que de sota va dir, ostres, gràcies per fer això que estàs fent, ostres, gràcies per parlar en català, gràcies per tocar els referents de casa nostra, i de sobte me'n vaig adonar que estava omplint un buit que jo sentia que ja estava cobert. Llavors, quan vaig prendre consciència vaig dir, doncs anem amb tot i m'hi tiro 100% a la piscina i contingut exclusivament en català, puntualment si alguna cosa en castellà s'escapa o ho he de fer perquè estic fora de Catalunya o dels països catalans, doncs ho faré, però per lo general no he sortit d'aquí i estic contentíssima. Doncs a mi em sembla com un encert perquè justament quan anem a l'escola, no? Jo que em dedico també al món educatiu, quan hem fet formacions al voltant d'aquest tema, dels usos lingüístics, ens parlen justament d'això, no? De la falta de referents en l'humor i en el joc, no? En el tema dels infants. Els infants acostumen a reproduir jocs que a vegades veuen per la tele, per la televisió, i ho fan en l'idioma en el que ho veuen, no? I l'adult també tendeix, i això és una cosa que passa també en el meu entorn, i que em costa extrapolar-ho perquè no tinc l'estudi, però que crec que sí que passa, l'adult tendeix a fer la broma en castellano, no? I em sembla molt bona, un encert, el fet que des del món drac, utilitzant aquest relat i aquest personatge, no, ens ajudis, o la Jessica Pulla ens ajudi a fer aquest humor en català, perquè penso que és el lloc on realment sí que hi ha un buit. Sí, o sigui, no sé, jo al final també és que tot... Jo m'he consumit com televisió en castellà, per exemple, a casa meva sempre s'ha vist TV3, com a molt puntualment alguna cosa d'Antena 3, és que ni me'n recordo de quins canals realment. Llavors, per mi sempre ha sigut com tot, inclús tota la part d'humor, tota la part de broma, com en català sempre, i també per lo que he vist a l'escola, quan després he conegut més gent que m'ha ensenyat altres universos, llavors... Evidentment, jo també alguna brometa en castellà doncs puc fer en petit comitè i tal, però sí que és com que al final és el que dius tu, no? Vull dir que el català no només s'ha de defensar en un punt més acadèmic, més sèrio, més de dir, doncs ens fiquem ferms i seriosos i anem a reivindicar-ho des d'un punt més
rígid, per dir d'alguna manera, sinó també de, hòstia, doncs també es pot fer humor, també es pot fer burla, també es pot fer paròdia, autoparòdia i autocrítica, que això és molt important, i jugar-ho des d'aquí també, perquè coi, si la gent jove ja estava en aquest punt reaccionari de que el català el rebutgen o l'estaven rebutjant fins fa poc, doncs els anem a demostrar que és una llengua simpàtica. Exacte. I que és una llengua divertida i que es pot ser divertida en català i que inclús el que ja existeix en català de la llengua, de vocabulari, lèxic, gramàtica i tot això, que també es pot deformar i fer-ho divertit i extrapolar-ho d'altres idiomes i traduir-ho o portar-ho d'alguna altra manera per incloure-ho en un vocabulari més internacional o que, jo que sé, a nivell de col·lectius doncs s'ha anat expandint més arreu del món, és jugar-ho. Vull dir, és que jo crec que la gràcia i lo important de defensar el català en aquest cas, no?, és jugar-ho 100% i passar-nos-ho bé, perquè si ens avorrim i ens ho posem difícil i ens fa mandra és que llavors tothom entrarà en aquest cercle viciós de dir quin pal no hi entro, no hi jugo i s'anirà morint. Llavors a jugar, a passar-nos-ho bé, a fer humor, a fer paròdia, sàtira i tot el que convingui. M'agrada que ho diguis perquè no sé si teniu la mateixa idea de com ha variat aquest tema, sobretot últimament, però sí que em fa l'efecte que veníem d'una corrent de pensament, no?, de parla sense vergonya, amb aquest eslògan, no? Sí. I ara estem una mica que si poso la preposició en el compliment directe, al Twitter em saltarà algú a dir-me que estic escrivint malament en català. I em sembla que ens estem passant de rosca en aquest sentit. Crec que és el meu pare, ens estem passant de rosca en aquest sentit i estem fent una mica la llengua menys accessible o fins i tot, tu ho has dit, una llengua una mica menys simpàtica, no? És com, a veure si no podré, no? A veure si m'equivocaré, ho diré malament i algú em dirà alguna cosa de com ho estic fent, no? En lloc de fixar-se en aquest moment, no?, en el contingut que és el que jo vull transmetre. Estic d'acord, soc mestre de català també i estic d'acord en que hem de parlar la llengua correctament, però vigilem amb no fer la llengua dels erudits. No sé si ho penseu, que esteu amb mi amb això, Bueno, és permetre l'error, no? Clar. Vull dir, com permetre que la gent falli i com es falla a partir de jugar, no? Vull dir, igual que quan estàs estudiant teatre, que primer hauràs de fer bolos que et surtin fatal i que tinguis 20.000 problemes tècnics per aprendre i per dir que estic disposat a permetre que passi en un espectacle meu, si me'l preparo més, si me'l preparo menys, si compto amb un equip concret o un altre. Doncs això igual, no? Vull dir, al final... Jo ara aquí potser em fico un polèmic amb el que diré, però els lingüistes pedants m'avorreixen i em fan molta mandra en el sentit de una llengua també no només s'ha d'estudiar tal com està ja feta, però també anem a analitzar. El català que es parla ara no és el mateix català que es parlava fa un segle. Les llengües evolucionen, les llengües creixen i creixen segons les necessitats del poble i de la gent que la parla. Llavors, jo estic a favor d'estudiar-la tal com s'està estudiant des d'un punt acadèmic, però també permetent que la gent hi jugui, que s'equivoqui. I quan dic jugar no només dic de fer humor i ser divertides i riure una mica parlant en català, sinó també de formar el llenguatge, el vocabulari i crear les nostres pròpies paraules, portar paraules que, jo què sé, jo penso molt amb el meu amic Tro de Ponent, no? Que ell agafa el llenguatge com més anglosaxó del món LGTB i el porta al català i fa unes anades d'olla increïbles, però és que són graciosíssimes, no? Llavors és com aquest punt el típic lingüista, això ho odiarà, però és que al final també és com d'alguna manera el que parlem nosaltres, no? I és el llenguatge dels joves, o sobretot com no rebutjar que algú tingui ganes de crear nous conceptes en català o posar nom a conceptes que ja es tenen en castellà, en anglès o en la llengua que sigui, perquè, és que això se'n va del que es porta estudiant des de fa no sé quants anys. D'acord, se'n va, però anem a recordar que una llengua està al servei de qui la parla. I si hi ha com a mínim algú d'aquesta societat catalanoparlant que té ganes de voler crear una paraula per representar-se a ell mateix, al seu col·lectiu, a un espai on va, doncs no tallar-los les ales, perquè al final això ho estem... Doncs tornem a això, no? Torna a ser una llengua que precisament de simpàtica no té res. Al contrari, és una llengua violenta inclús, no? Que et venen a corregir perquè has dit un tinca, d'acord? Tots hem pecat de dir tinca en comptes d'eda. Però ja està, vull dir, s'aprèn, i també es pot dir d'una manera molt amable, perquè m'he trobat amb gent que li fa por parlar-me en català perquè saben que no el parlaran bé i penso, amor, caga-la. A mi la pots cagar. Vull dir, és espai totalment segur, perquè per mi ja és més important que ho estiguis intentant
que no que directament diguis ui, no ho intentaré perquè ho faré fatal, per tant no surto de la meva zona de confort, que és parlar el castellà. Mira, de fet, amb això que ens explicaves ara i del que estàvem parlant, en el món de la comunicació, i ara ensenyes també si en el món artístic també passa, no? Aquest concepte, quan comences un projecte que et diuen home, està molt bé el que fas, però potser si ho fessis en castellà podries arribar més lluny i potser a Madrid també tindries tot un mercat. Ara estic pensant en aquesta entrevista que ha sortit fa uns dies a la ràdio de Primavera Sound, la Mar Vallverdú, que ha fet una entrevista en el llit a la seva habitació amb la Rosalia, i molta gent el que anava a parar era una mica això, diu, està molt bé aquesta entrevista, però si l'haguessis fet en castellà potser l'hauria entès molta més gent, no? I explicava un altre periodista, amiga d'ella, deia, és que segurament la Mar, per al concepte que té del català, ni ho ha arribat a pensar això i directament l'ha fet en català i Rosalia doncs, ha entrat justament en aquest joc de fer-la en català i si la vols entendre bé i si no, segur que trobaràs la manera de poder entendre el contingut d'aquesta entrevista. I quantes eines tenim ara perquè això no sigui... Total. Llavors et volia preguntar si encara hi ha una mica aquesta idea o si t'has trobat també amb el món drac, amb el món artístic que coneixes, doncs aquest concepte de ostres, potser si això ho féssim en castellà, doncs potser podria tenir un públic molt més ampli, que no té tampoc per què, però no sé si encara segueix doncs, aquesta idea corrent, no? Per moltes ments, per caps. A veure, jo inconscientment, quan vaig començar, tenia interioritzat que ho havia de fer en castellà, tot i no haver-ho fet mai, confesso. Però perquè també al final el que jo tenia de referents de travestis i tal, com més generacionalment parlant proper a mi, era o el que coneixia de lluny, perquè clar, jo en aquell moment no vivia ni a Barcelona encara, el que coneixia de lluny per xarxes, o el que més endavant sortiria a Drag Race Espanya. Llavors, clar, al final és totes aquestes artistes, independentment de si venen dels països catalans o no, parlaran castellà ni que siguin l'estona del programa, perquè evidentment és un programa que s'emet en castellà per una cadena de televisió espanyola. Llavors, clar, jo tenia una mica interioritzat que no era una opció plantejar-me fer-ho amb la meva llengua, però després vaig tenir aquest punt genuí de dir, però és que si jo he parlat sempre en català no ho canviaré. Clar. Ara de sobte per l'excusa aquesta de tenir més públic. Que és probable que potser tindria més públic? Qui sap, però també penso, per lo que he creat jo com a Jèssica, no té cap mena de sentit que parli en castellà. Perquè se'n va com el 99,99999% periòdic de tot el meu contingut, tota la meva essència i tota la meva lluita. I precisament crec que el meu contingut va molt lligat a la lluita. Llavors, si em passo el castellà, és que ja no hi ha lluita. I per mi, sí, hi ha una part artística important, per no dir totalment important, perquè jo considero que el que faig és algo que deriva de les arts escèniques i artístic, però, clar, sota una lluita. I una mica això, vull dir, no... Es diu molt perquè encara se sol dir bastant dins el meu gremi, igual que se deu dir en diversos gremis, igual que recentment amb lo de l'entrevista de la Mar Vallverdú, però... Al final, és que és això, si tu et sents còmode amb aquesta llengua, és la reflexió que feien de la Mar, no? És que ni s'ho ha plantejat perquè ella és catalana i parla català, doncs jo igual, no m'ho plantejo. Quan he d'anar a Madrid, sí, però evidentment si puc colaré un bon anit a Madrid. Clar. I al final també, jo que estava vivint a Madrid i vivia amb gent que no era catalano parlant, és qüestió de posar força de voluntat i ganes. Perquè les meves companyes de pis, les 3 eren de Saragossa i les 3 mantenien. Si se m'escapava a parlar en català de sobte o posaven interès en preguntar-me coses perquè m'escoltaven parlar per telèfon amb la família o el que sigui, ai, això que has dit què vol dir? Clar. O la meva mare drac, que és una travesti de Madrid, bueno, de Zamora però viu a Madrid, la Caneli, també era com... Evidentment, jo quan li explicava coses que feia o els referents que feia servir, ella se li escapaven tots, però perquè és una altra realitat la seva, no? Però era ostres, però explica'm això que m'estàs volent dir. Què són les tresines? Qui és Núria Feliu? Explica-m'ho. No, vull dir, al final és posar-li ganes. I si tu poses ganes, tot és benvingut i al final és xulo, com conèixer altres cultures, altres llengües i empapar-se d'això, perquè al final la multiculturalitat és una realitat i cada vegada és més evident i podem accedir amb més facilitat, ja sigui per onades migratòries, ja sigui per xarxes, a aquesta diversitat cultural que envolta el món, no? No sé. Bueno, m'agrada molt sentir això que dius perquè jo a vegades he pensat que en aquest grup d'amics, no, del que parlava abans, no, que jo havia tingut la sort, no, de tenir aquest cercle, no, on hi havia aquest interès, on quan un cop van passar els anys, si es mantenia una conversa en català, contestant ells en castellà,
i podien intervenir, la podien seguir perquè estaven vivint a Barcelona ja des de fa uns anys, i cada cop penso més que no és una sort, sinó que és una experiència bastant comuna. Tenim a vegades la sensació que, no? O crec jo, o podem tenir la sensació de que això ja generarem un cert rebuig al nostre entorn, no? Per mantenir la llengua, i desconfiem d'aquesta sensació, perquè més aviat el que estem trobant, no, amb experiències com la que tu relataves, o per exemple la meva, és gent interessada en conèixer, en entendre i en saber-ne més sobre més coses. Per tant, gens de rebuig. Total. És que al final és això, vull dir, jo crec que és més ja una qüestió de... És que inclús diria una catalanofòbia interioritzada, però que la penya no n'és conscient, perquè al final, doncs, igual que tenim actituds homòfobes interioritzades o racistes interioritzades, però per la societat en la que vivim, no? Llavors, si s'estigmatitza, si s'entra en un prejudici, si s'entra en un estereotip, si s'associa molt la defensa d'una llengua amb la independència de Catalunya, que això també és una cosa que es peca molt de fer aquesta associació quan no tens per què simpatitzar amb la independència per voler defensar una cultura i un poble. Vull dir, és com reduir com tota la cultura espanyola a l'extrema dreta. Vull dir, evidentment hi ha gent que hi ha segons quins elements de la cultura espanyola que no es toquen ja, perquè si els toques clarament vol dir que ets de dretes o ets feixista, però al final és doncs aquesta gent que se sent orgullosa de... sentir-se orgullós d'Espanya en els temps que corren és difícil, no? Però que mínimament sent simpatia per la cultura espanyola perquè d'alguna manera diu això és proper a mi, però al final és això, no? És com fugir d'aquests estereotips, com intentar fer alguna cosa per demostrar que la llengua catalana, la societat catalana no són aquest estereotip que t'han ensenyat a tu, persona que vius al centre de l'estat espanyol on hi predomina un govern de dretes i t'està dient que jo sóc l'enemic, i et vinc a demostrar que no, que jo sóc una cultura més que hi ha en aquest territori i que joder, que és preciosa i que és molt interessant poder compartir experiències, vivències i que cadascú celebri lo seu i reivindiqui lo seu quan toca i donar espai per tothom. Totalment. Perquè De fet, de fet, amb això que ens deies em va molt bé perquè has fet referència abans a Drag Race, no? Que és una referència que podem tenir doncs, com a programa de televisió que es fa doncs, a Antena 3 o a 3Player, que aquí en vam parlar, Lluís, també, de on es programaven, o la valentia, entre cometes, algunes cadenes de televisió, de crear un contingut divers, sí, però que s'emeti a través d'una plataforma i no en obert, no? Doncs a qualsevol cadena, a la 1, a la 2, a la 4, a la Sexta, on sigui. I jo volia preguntar si estem lluny de que aquí a Catalunya doncs tinguem, no ho sé, una adaptació de Drag Race, que tinguem un reality drag, que tinguem col·laboradores de televisió que hi participin, no de manera puntual, sent l'excepció, sinó doncs que d'alguna manera obrim també la indústria audiovisual, el que passa als escenaris, el que passa a les discoteques, el que passa en un teatre, i ho puguem veure també a la televisió com un format de la tele catalana, per exemple. A veure, seria xulíssim. O sigui, en un univers utòpic, per mi Drag Race Catalunya ja va per la 6a temporada. Va abans que la d'Espanya inclús. I jo estic presentant-ho perquè m'encantaria... Jo concursar no, però m'encantaria presentar-ho. Però, bueno, la situació encara és la que és, no? Vull dir, només cal mirar doncs, això a la 3Player, no? Vull dir, és de pago. Com pots accedir a veure Drag Race a Espanya, vull dir, no ho emeten a la cadena pública, no? Llavors, i que el tema dels mitjans de la Corpo sentint-ho molt, vull dir, encara hi ha com molta ment tancada allà dins, com molta cosa que s'hauria de modificar des de dins, perquè ens deixin de veure com un fenomen, que ens deixin de veure com jaja, aquesta ens farà 4 brometes i serà divertidíssima i tal, no? Vull dir, jo que aquest any he anat diverses vegades per tot del Premi Martí Gasol i que la Plataforma per la Llengua va fer tota una campanya i vaig anar un parell d'ocasions, encara costa, no? És com que costa molt que entenguin que el que estàs fent és, doncs això, doncs és una disciplina artística o que mínimament sàpiguin com gestionar-te si m'aplanto jo així ara sense maquillar-me, no? És com, uau, quina gestió hem de fer ara? Qui ets? Què fas? Doncs igual que un cantant no et vindrà amb el seu look del concert, et vindrà amb un xandall potser a l'entrevista, no? I no diferiràs tant de si és artista o és persona, o si és persona artista o si és personatge o no. Vull dir, és algú que té un projecte i te'l ve presentar, igual que un escriptor. Vull dir, no qüestionaràs a l'escriptor perquè et vingui vestit d'una manera o d'una altra o perquè no és la cara que t'imaginaries que té l'escriptor a partir de la portada que has vist o del que has llegit, no? Llavors, encara queda molt
Sí que és veritat que Drag Race ens ha obert portes a que estiguem en el mainstream, que això és molt guai. I sí que és veritat que ja cada vegada més i més gent té un interès genuí en nosaltres de dir ostres, que aquesta gent ha existit sempre, perquè el que hem fet des que es fa des dels inicis de la humanitat. Llavors, simplement, doncs, han hagut unes èpoques més conservadores, més de repressió que ens han fet nosaltres amagar-nos i que encara hi hagi molt d'estigma, molt de prejudici a la nostra feina i als locals on treballem i als espais que ocupem. Però, bueno, també jo veig una mica d'esperança, perquè al final jo he sabut trobar el moment per començar-me a moure i començar a ocupar molts espais on clarament he notat que era la primera artista del gremi que es plantava allà a actuar o a presentar o simplement anar de públic o d'això, premiada, no? Com ha sigut el cas dels Martí Gasull. I bueno, al final és una mica ocupar espais perquè la gent vegi que existim i perquè no sóc l'única que està aquí i som moltes que ens mereixem ocupar aquests espais i ser vistes. Doncs ara que ho heu anomenat, no? De cop i volta, els Premis a la Innovació de Martí Gasull i Roig. Què tal, això? Com ho has viscut? Què ha suposat? Explica'ns una mica. Heavy. A veure, jo, quan em passen coses d'aquestes, faig com una mena de dissociació molt estranya de mirar-m'ho molt des de fora i dir això no m'està passant a mi, perquè això... O sigui, no és síndrome de l'impostor, però és com un ala, uau, m'està passant això, com que heavy que la gent estigui com connectat tant amb el meu projecte. Però perquè sempre he pensat, soc una persona més que fa coses de més, però veig que no i estic molt contenta i estic com cada vegada abraçant-ho més perquè em fa il·lusió. Em va fer moltíssima il·lusió que després de 2 anys i pico estant a pic i pala fent coses, Plataforma per la Llengua hagi vist en mi doncs, una lluita, no? Vull dir, des d'una cosa genuïna com parlar en català i reivindicar casa nostra i els referents de casa nostra i demostrar sobretot que artistes com jo, que venim dels marges, que venim d'espais purament dissidents, que venim de llocs que no són tan elitistes, per d'alguna manera, també som cultura i història viva d'un país i d'un territori, no? Com és el cas en el seu dia, ho era el Paral·lel aquí a Barcelona i sales com el Molino o el Teatre Arnau, que eren espais de creació, dissidència i cultura, sobretot de la classe treballadora. O sigui, és molt maco veure com es valora això i no només anem a valorar com gent que està dins del que són les arts majors o en els grans cercles culturals i socials d'aquest país, no? M'ha fet molta il·lusió això, estic molt contenta i molt agraïda. I a veure, tampoc m'ha canviat molt la vida des del premi, confesso, però sí que, per exemple, m'ha ajudat molt a veure que dins de Catalunya també hi ha molta feina a fer. Clar. Sobretot per aquest auge de l'extrema dreta que està havent, perquè, clar, jo vaig fer un discurs on vaig, evidentment, fer una denúncia obertament a dir Aliança Catalana no hauria d'estar en les nostres institucions, hauria d'abolir-se i d'il·legalitzar-se aquest partit immediatament d'extrema dreta, i no vaig ni ser explícit dient el nom i ja va sortir com tot un linxamiento d'Aliança durant una setmana insultant-me per xarxes. Insults que, honestament, em van semblar alguns enginyosos, d'altres vaig pensar, sou ridículs, no teniu ni gràcia per insultar-me, però va ser més la reflexió de dir, ostres, és que ens queixem molt de l'estat espanyol, però aquí a Catalunya també calcem-nos. Hi ha coses que estan molt podrides. Sí. I s'ha de fer molta feina i jo ja ho dic, jo el que faig és, sí, intento que sigui art i algo artístic, si és que es pot considerar així, però també, sobretot, fer molta política i molta reivindicació i estar més que mai present a tot arreu, perquè com més molesto, sé que millor ho estic fent i com més gent surti ofesa i enfadada pel que estic dient, més sento que s'ha de rebatre això i fer-ho desaparèixer ja, perquè Catalunya no és aquesta gent i no ha de ser aquesta gent. Vull dir, Catalunya és de la classe treballadora i de tothom que se la vulgui fer seva i l'estimi i la vulgui cuidar i treballar-la, o marxeu per on heu vingut. Doncs moltíssimes gràcies per haver passat avui per al Col·lectius en xarxa i per xerrar aquesta estona amb nosaltres. Gràcies a vosaltres per convidar-me i per donar-me l'espai, un plaer. Gràcies, quan fins vulguis. La propera, quan vulguis convidar de nou. Que vagi molt bé. Que vagi bé. Perfecte, que vagi molt bé, gràcies. Lluís, marxem, ens acomiadem fins la propera setmana. Què ens recomanes avui? Mira, us recomano una cançó de la Muixca. Molt bé. Però ja veurem quina. Perquè val, perfecte. Val, Muixca. Muixca. Vinga, Muixca, doncs... que la vaig anar a veure a la Mercè. Sí? L'he vist diverses vegades aquest estiu. A València la vaig anar a veure. T'has trobat per Vilassar? No estic molt no me la trobo. Passo per
per allà per casa, Sí? però no te l'he l'has trobat encara. Molt bé, doncs gràcies a tots, gràcies també al Marçal CC. Fins la propera setmana. Adéu. Col·lectius en xarxa, un podcast de Lluís Rodríguez Lago i Manel Ferrer.